Jo crec que l'artista està sempre intentant trobar l'equilibri entre el seu món artístic o la seva carrera artística i el que entendríem com la seva vida personal. Thank you.
Les figures que sempre m'han agradat més són les dels cantautors, personatges una mica rans i solitaris. Amb la meva feina, de fet, implica solitud. De vegades és molt difícil discernir on comença l'artista i on acaba la persona, com també ho és doncs, trobar l'equilibri entre la vida que somiem i la vida que vivim. Sento que sóc dues persones diferents. Una que es troba arrelada a la terra i necessita el contacte amb la realitat, i l'altra que és una nòmada que té la necessitat de sortir i de tocar i no sempre volen estar juntes. Acabem de tornar i tu només vols marxar. Aquí no se'ns ha perdut res. Anem a fer el que sabem fer millor. Tu el que vols és fugir, perquè aquesta realitat no t'agrada. En la música no pots adormir o perdrem el tren. Potser el que ens convé més és trobar l'equilibri. Hi ha vegades en què em sap molt de greu no poder tocar. Sento que la realitat guanya terreny. M'escapo cap a la carretera com un infant que no es vol adormir a la nit. Si m'aturo, serà el final, encara que sigui per una estona. Mentre tingui els ulls oberts, hi haurà música. Em costa recordar qui era jo abans de la música. Potser la meva vida de debò comença en el moment en què la Joana no està tocant i fa altres coses. Per què condueixes tu ara? No et queixis, que ara marxem. On vols anar? Oh, és igual, tu tira. Sí que anem bé. Un altre cop condemnades a entendre'ns. Una carretera per davant i poques ganes de treva. Hi ha moments en què, per exemple, ets a la carretera i va molt bé estar de gira, doncs perquè hi ha qüestions a casa o a la vida personal que no tens ganes de trencar-t'hi massa el cap o hi ha decisions que vas posposant. Llavors, és veritat, moltes vegades és un refugi, és una excusa ideal el fet d'estar, de no haver de passar massa per casa. Vull dir, sempre hi ha un moment en què sembla... va passar una època que tenia la sensació que tothom anava avançant amb la seva vida i jo sentia que estava com estancada, no? O que la meva vida era només allò que passava quan estava fora de casa o quan era als escenaris i en canvi, quan tornava, la meva vida no avançava. Llavors, és veritat, hi ha aquesta dicotomia, però tot representa o tot acaba formant part de la mateixa persona, no? Vull dir, no em desdoblo. Clar, és que és molt difícil poder triar. Jo, en realitat, ho necessito tot. Necessito ser a la carretera perquè a mi la rutina em mata. Si hagués de viure cada dia al mateix lloc fent exactament el mateix, seria molt infeliç. I llavors, és veritat, la carretera em dona aquest aire, no? És el que d'alguna manera dona color a la meva vida. Moltes vegades, però perquè també, al final, estàs en contacte amb gent amb qui et sents molt identificat, comparteixes mons, maneres de viure, la visió i el fet que puguis apropar-te a persones doncs que és això, si potser anés a treballar o on fos de dilluns a divendres, és obvi que no hagués tingut mai l'oportunitat de conèixer-les o seria molt més complicat. Però també és cert que hi ha moments de bastant auge que necessito tornar a casa i tenir un ordre, perquè també a nivell mental és important que hi hagi un ordre. Yeah.
Vaig conèixer en David Jiménez, el meu mànager, en una entrevista ara ja fa uns anys. En aquest món de la música, de vegades tens la sensació que ets un extraterrestre i que ningú entén el que vols dir. Però amb ell va ser com trobar algú que parlava el mateix idioma. Des d'aleshores que caminem junts. I la Joana Serrat, quina de les dues vides prefereix? La de l'artista o la de la persona que s'amaga darrere de l'artista? O l'artista que s'amaga dins de la persona. Clar, són moltes vides que s'obren, o moltes oportunitats que s'obren d'aventura i que fa que això sigui molt llaminer, que no et quedis només amb la teva rutina. Però crec que hi ha d'haver un equilibri, és important l'equilibri. A través de la meva faceta de músic responc moltes de les necessitats que tinc com a persona, no? Al final és doncs, a través dels viatges que puc fer, de les gires, dels discos que gravo, la gent que conec. Jo sé que són experiències que si això, treballés en una oficina o tingués una vida molt rutinària, jo sé que això no ho podria fer, no? De fet, aquest és un tòpic, no? De tots els cantants en general, no? De les seves lletres, el fet d'aquesta dualitat entre viure fora a la carretera, trobar-la a faltar quan ets a casa i trobar a casa a faltar, o les arrels familiars o el que siguin, quan ets fora, no?, massa temps. Sí, és com tenir aquest punt, com aquest ancle, no?, que es diu, però que a la vegada tu puguis volar o puguis, des del vaixell aquest, mira que vas fent mars, però quan necessites, no?, tires l'ancle i et sents a terra. Et pots aturar una estona, però no massa, perquè si no et mous, hauràs d'afrontar la realitat que deixes. Només hi ha un camí. Endavant. Sempre endavant. La primera vegada que vaig a gravar a Texas, això és a Dripping Springs, que és una ciutat que és al costat d'Austin, és a 20 minuts en cotxe. És la primera vegada que gravo a Estats Units. Abans ho havia fet al Quebec, a Montreal. I quan arribo a l'estudi de l'Israel Nash i conec tot el seu equip, que és amb qui treballo, és amb qui faig aquest Dripping Springs, aquí a mi se'm confirmen tota una sèrie d'ideals i d'expectatives que jo tenia, o que d'aquest ideari de què representa viure i ser música a Estats Units, no? Aquesta primera experiència va ser molt impactant, perquè vaig veure que hi havia una comunitat, vaig veure que hi havia tota una sèrie de músics amb qui doncs, parlaves el mateix idioma, d'alguna manera estaves connectat, tot i venir de mons i de cultures tan diverses, de llocs tan allunyats, al final sentia que ens havíem, bueno, que ens coneixíem de tota la vida, no? Quan després vaig anar a Nashville, perquè vaig estar tocant al festival a l'Americana, allà també vaig tornar a constatar això, no? Aquesta, una ciutat tan important, doncs, que té una comunitat de músics, que és obvi que hi ha una rivalitat entesa, una competitivitat, però no vaig deixar de veure aquesta comunitat que poder jo trobava que, pel que jo estava fent, potser per l'estil de música que estava fent, que jo no tenia aquesta xarxa aquí a casa, no? Llavors, sí, van ser experiències que em van impactar molt positivament.
L'experiència de Dripping va ser, em va marcar molt, va ser molt profunda. Clar, quan vaig tornar a casa, vaig tornar perquè havia de tornar, perquè tinc la meva feina aquí, perquè tinc la meva carrera aquí i la meva vida, tot i que, bueno, era clar, una idea i un pensament que el tenia tota l'estona, no? Ostres, potser haig de marxar, potser hauria d'anar-me'n cap allà, potser hauria de provar com seria la meva vida, no? Si realment apostés per una vida, doncs, a Texas, per exemple. El que passa que tot això s'ha de posar en un context de dir, doncs sí, crec que és millor pensar que és una cosa que existeix, que per fi que tinc un lloc en aquest món, que poder era un dubte que tenia, no? Si jo podia encaixar o encaixava en algun lloc. Ja vaig veure que sí, que això era possible, però òbviament al final hi ha una part que sembla que sigui com un miratge, no? I que això al final també no tenia massa sentit apostar quan jo estic fent també la meva carrera aquí, i que si de cas espero que això pugui venir amb el temps, no? Però que sigui, bueno, com de mica en mica. Vull dir, no tindria massa sentit anar-me als Estats Units quan hauria de començar de zero tota una carrera que fa ara ja 8 o 9 anys que estic fent des d'aquí, no? Vull dir, prefereixo anar consolidant-me primer. De vegades ens trenquem i busquem la manera de fer veure que no ha passat res. Només el temps i la música saben guarir i transformar. Les cançons sempre neixen del mateix lloc i s'hi arriba a través de les emocions. La resta són pedaços que posem per anar sobrevivint. Like me.